Doncs veurem si el juvenil es podrà avançar en aquesta jugada. La falta botada en banda dreta, el remat, gol, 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 Adam, gol, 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 de la Unió Esportiva Figueres, remat impecable d'Adam Balloui per fer l'1-0 contra el Tona al minut 8 d'aquesta primera part. Doncs veurem si el killer Eric Torres podrà transformar el segon, minut 51, segona part, senyores i senyors, Municipal de Vilatenim, Torres que va amb tot, atenció, Eric, gol, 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 Eric, gol, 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 gol de Torres amb una definició deliciosa, amb cama dreta enganyant el porter del Tona. Figueres 2, Tona 0. Rebutja la defensa del Tona, la bimba li cau a Moja per Oleguer Sánchez, mare meva, quin bon regat d'Oleguer Sánchez, el refús defensiu no és bo de la defensa del Tona, Torres, gol, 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 Eric, gol, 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 de Torres per firmar el seu doblet particular, minut 57 de la segona part, i mirin quina gran filigrana fa el bo d'Oleguer Sánchez, la pilota li queda llarga, la passada de la defensa del Tona cap al seu porter no és bona, i el murri, l'espavilat d'Eric Torres Vico, defineix a les mil meravelles amb cama dreta per fer aquest juvenil A3, Unió Esportiva Tona 0. Vinga, va, nanos, amb il·lusió que es pot, a intentar aconseguir la primera victòria de la temporada. Som-hi, Unió! Endavant!